tornarem a fer! 1 d'octubre ho tornarem a fer! Catalunya antifeixista! Catalunya antifeixista! Estem desinflats perquè veiem que les nostres reivindicacions no tenen una transformació política. Ningú recull el testimoni que nosaltres els hem donat. Vull dir, no val la pena que et trenquin la cara si després resulta que no... que els polítics s'acovarden, saps? Però bueno, estem vius. Dels 2 milions de persones que van votar el referèndum, no hem canviat d'opinió, la majoria. Seguim pensant el mateix.